La lluita contra el canvi climàtic lligada a les energies renovables i les males pràctiques urbanístiques del govern valencià han estat el centre de l'anàlisi fet este matí pel grup parlamentari Iniciativa del País Valencià, que ha comptat amb el punt de mira de l'eurodiputat d'Iniciativa per Catalunya, Raül Romeva. El discurs de l'urbanisme valencià, segons Romeva, és una política de fets consumats on mostren l'Unió Europea com el monstre. Una consigna que els dirigents valencians aprofiten per acusar a Europa de totes les seues errades urbanístiques. Perquè aquesta política que moltes vegades s'aplica aquí dels fets consumats, és a dir, jo vaig fent i ja em renyaran des de Brussel·les si hi ha alguna vulneració, implica pel contribuent o per la persona que ha de pagar els seus impostos una doble despesa. Primer el que costa d'inversió pública a determinades obres i després quan es demostra que aquí hi ha hagut vulneracions de directives europees, una altra vegada la reconversió d'aquests models i per tant és pagar doble moltes vegades per coses que si s'haguessin fet bé doncs haurien costat des del punt de vista exclusivament del que ha de pagar un contribuent molt menys. Les pròpies normes que ells mateixos aproven són les que estan incomplint. Al final el cercle de bogeria arriba a aquest punt. Vostès tenen la majoria en les institucions europees, aproven unes normes que vostès incomplixen i després ens tiren la culpa a nosaltres perquè som nosaltres els que portem les coses a Brussel·les. Que, si foren d'iniciativa tots els propietaris que han anat allí a demanar coses, jo crec que guanyaríem les eleccions. En quant als recursos energètics, l'eurodiputat català creu que amb les nuclears s'està obrint un fals debat, ja que no és l'eixida més viable per garantir la lluita contra el canvi climàtic. El grup d'Iniciativa ha volgut donar idees de com generar energia més neta al País Valencià, prescindir de la central de Cofrents i optar per altres, com la solar fotovoltaica o l'eòlica. S'està reobrint un fals debat. El tema de les nuclears no és un tema que s'hagi d'obrir a debat. És un fals debat creure que en aquests moments la via que ens pot permetre afrontar el tema del canvi climàtic és bàsicament tornar a posar sobre la taula el tema de les nuclears. És un fals debat perquè no es posa per part de qui vol obrir aquest debat els temes importants sobre la taula, el tema de residus, el tema d'inseguretat o manca de seguretat o riscos vinculats a les continuades fallades que tenen en aquests moments les centrals nuclears per el poc manteniment, pel costós d'aquest manteniment i perquè, en definitiva, i aquest és el tercer aspecte, no hi ha en aquests moments cap nuclear o cap central nuclear que sigui econòmicament viable. Les teulades dels polígons industrials del nostre territori ens seríem autosuficients per a substituir l'energia nuclear de Cofrents, a més tenint en compte que una vegada obsoleta la instal·lació se desmunta i no queden ni restes tòxiques, ni contaminants, ni perilloses com passa en les centrals nuclears.